Jiménez Garrido, nascut a Ballarque, Almeria, l'any 1903. Entrada a Mauthausen l'any 1940. I finalment assassinat a Bussen l'any 1941 a l'edat de 38 anys. Al final de tantes milers i milers i milers de persones anònimes van deixar la vida a darrere del feixisme. A Sallent hi van haver-hi 10 deportats, en Ramon Armengol Calderer, Manuel Jiménez Garrido, Llorenç Vilaseca Carrió, Josep Duró Sabata, José Ato Fernández, Jaume Escaler Puig, Jaume Arís Estrada, Salvador Ventura Tort, Joan Poch Cerdà, Francisco González Cuadrado. He pensat que és molt millor que se sàpiga perquè no torni a passar mai més i no hagueu de viure el que vaig viure jo. La meva besàvia i la meva àvia van marxar a l'exili i van anar a un camp prop d'Argelers. El meu besavi estava a Argelers i mai es van poder retrobar. Unes abraçades tan fortes per tu perquè, ai, no podem vèncer la distància. T'estimo enormement. Com és possible que l'absència encara no hagi caigut, vençuda pel desig? I els van fer pujar en un tren, un d'aquests famosos trens. Va ser un moment molt dur, bàsicament perquè sabien que segurament seria l'última despedida. I, bueno, la iaia explica com en aquest últim moment el seu pare va baixar del vagó, doncs ella va treure el cap per la reixeta i es va despedir també per últim cop. Gent que va sobreviure va veure com el van assassinar i el van matar a patades, un SS. Jo us volia fer una pregunta a vosaltres, no? Què creieu que hem après de tot això i si hem après? 39, 36, 12, 91, bé. És que l'Europa per la que nosaltres vam lluitar no és aquesta Europa. L'Europa d'ara és l'Europa de Brussel·les, és l'Europa del Banc Mundial, és l'Europa del Fons Monetari Internacional, és l'Europa que posa fronteres, que deix morir la gent a la Mediterrània. Aquesta no és l'Europa per la que nosaltres vam lluitar. En aquests moments tenim un 1% de la població del món que estan senzillament en exili per causes molt diverses. Des de la caiguda del mur de Berlín s'han aixecat més de 1.000 quilòmetres físics de murs al voltant de tota Europa. I dius, com pot ser, no?, que en ple segle XXI doncs, Europa financi aquests camps de detenció on reiteradament tant Nacions Unides com ACNUR han denunciat que es vulneren absolutament tots els drets. Que l'educació doncs, realment és una bona eina per que es vulgui canviar el món, com d'alguna manera volia canviar l'Amat Pinella. I avui, des de Sallent, que sembla que en circumstàncies radicalment distintes o molt diferents no hi hagi generació de catalans i de catalanes que no acabin coneixent els tribunals d'excepció, la presó o l'exili. Molt bona nit, Sallent. I que no hi hagi un cop d'estat militar no vol dir que no hi hagi un cop d'estat contra la democràcia. I que companys o companyes que es diuen d'esquerres que ens neguin a nosaltres la condició d'exiliats polítics i ens diuen que nosaltres no vam travessar el Pirineu descalços i que per tant nosaltres no mereixem cap solidaritat, jo crec que genera no només dolor, sinó sobretot una reflexió. No s'és demòcrata si no s'és antifeixista. M'estic mirant l'Anna, no la podem abraçar, no li podem fer petons, no podem saber, no podem... Hi ha una part de la vida quotidiana quan t'estimes algú que no la pots compartir, no? Però la veiem i si ens ve de gust trucar-la al matí podem fer-ho i... A més de trobar-nos en la situació en la que estem, que és d'exili, hem de reivindicar-nos com exiliats, no? I a banda, evidentment, ens toca començar absolutament de zero en un país nou. La poesia de Corrandes d'exili diu mitja vida vingué amb mi. Al final jo crec que la deixes tota a casa i n'has de començar una de nova en el país d'acollida. I per més Skypes que hi hagi, per més connexions que hi hagi, la dificultat física de ser a casa és el que finalment distingeix
qualsevol exili, qualsevol migració.